L'Alberto, la Carolina, l'Enric, la Marta o el Josep, entre molts altres, es troben aquesta tarda a l'Òmnia de Blanes. Són com una família i es reuneixen cada 15 dies per aprendre a fer servir les TIC. A través de jocs aprenen a utilitzar el teclat i el ratolí, els colors i les formes geomètriques. Se té que apretar a que no és igual i després buscar, com la diu la nostra monitora Judit. Esto es muy fácil. Has dicho que no y sí. Esto son colores y después ahí el color. A margen hay uno, dos, tres, cuatro. Hay un nivel más fácil para mí. Fantástico, me paso a más compañeros y a más monitores y a más Josep, que es un crack. Pero no todos son deures, claro. También hay espai para sus hobbies, como escuchar música o mirar vídeos a través del YouTube. L'Alberto, por ejemplo, mira la seva serie preferida a internet, Los Hombres de Paco, y nos explica en detalle cómo se hace para verlo. Bueno, pongo como la P, la I, la G, la N, la O, la I, la S y la E. Pig Noise. Sí, Pig Noise. És a dir, cerca la paraula Pig Noise, el nom de la banda que va composar la capçalera d'aquesta famosa sèrie. L'Òmnia i l'associació Espronis, que treballa amb persones amb diversitat funcional, van de la mà en aquest projecte. A l'Òmnia hi treballen dos grups diferents, en funció del seu grau de discapacitat intel·lectual, un de nivell avançat i l'altre de nivell inicial. L'objectiu final és que els alumnes aconsegueixin una millor qualitat de vida i puguin participar com a ciutadans de ple dret a la nostra societat garantint la seva autonomia i la seva accessibilitat. Lo principal que més els agrada és entrar a internet, però ho compaginem amb activitats relacionades amb el ratolí, amb el teclat, perquè ells també es puguin desenvolupar ells per ells mateixos, que com a mínim necessitin la menys ajuda possible. Hacen todo lo que en informática podemos con ellos, correo. Les gusta muchísimo escuchar música, pero además también en cada clase introducimos actividades del tipo relacionales, aprender colores, cosas de la vida cotidiana, para que, bueno, para darle cierta independencia en estas nuevas tecnologías. El projecte funciona a l'Òmnia des de fa alguns anys i es suma a altres iniciatives que treballen accessibilitat i tecnologia, com ara el TIC per Tots, adreçat a persones invidents. Bueno, oferim la possibilitat de poder tenir un accés a les tecnologies, però no com una vessant com si fos una acadèmia. Intentem treballar les tecnologies, però no com una fita final, sinó com un mitjà per fer comunitat, bàsicament. I aquí, més que una comunitat, són una família de les que superen reptes junts. I que sempre estoy con vosotros y que mucha alegría y mucho amor y mucho pasta y vamos a ganar todos. I com les bones famílies, hi ha petons, abraçades i comiats fins a la propera classe. Això sí, no marxen sense abans dir-vos també adéu a tots vosaltres. Adeu. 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 Adeu.
Mira, un beso para todos.